Bon dia. Anem a començar aquest ple extraordinari que es convoca perquè la Defensora de la Ciutadania ens pugui presentar la memòria relativa a les actuacions de l'any 2020 i la part del 21 que duguin, i que, com saben vostè, té una primera part de 15 minuts on la defensora i el seu equip ens explicarà la feina feta i el que considerin, i després un torn d'intervenció dels grups municipals. Per tant, podrien ja donar inici al ple amb la intervenció de la defensora. Endavant, senyora Moilanen. Crec que té que encendre... Ara sí. Començam. Benvolguts regidors, regidores, senyor Parla, veïnats i veïnades, us agraeix que vulgueu compartir aquest moment de presentació de la memòria 2020 de la meva oficina. Què podríem dir del 2020? Com a mínim, podríem descriure'l com un any surrealista en el que un virus es va fer present per quedar-se, trastornant les nostres vides per sempre. No puc oblidar aquelles persones a qui la situació les ha afectades de forma més cruel, en forma de risc vital o amb la pèrdua dels éssers estimats. Per a ells, el meu condol. Potser que el 2020 ens sembli avui llunyà, però res queda enrere i avui ens seguim adaptant i ens enfrontem a nous reptes a diari. També ho fa l'Ajuntament i, per descomptat, l'oficina de la defensora. Seguim, doncs, amb mesures preventives com la distància social, les mascaretes, les ventalles. La vida continua i la ciutadania continua relacionant-se, també amb l'Ajuntament, ja sigui per a complir amb els seus deures o per cercar solucions a les seves necessitats. Les ajudes econòmiques per a la supervivència quotidiana sol·licitades i atorgades a milers de famílies per part de Benestar Social en són un exemple i, sense cap dubte, varen suposar una prova de foc per a la gestió municipal i per funcionariat en primera línia d'atenció a aquesta crisi. Aquí, des d'aquí, vull donar el seu merescut reconeixement. En aquesta travessa, però, la ciutadania també ha demanat l'acompanyament de la meva institució, de la que tractaré de transmetre de forma resumida la nostra activitat. Personalment, aquestes presentacions em resulten complicades perquè traslladar allò essencial quan la tasca ha estat tan intensa i ampli és un exercici de síntesi que m'obliga a deixar detalls fora. Per això els record que tenen a la seva disposició el document de memòria que trobaran íntegrament en el codi QR lliurat. Espero que tinguin temps per fer-li una ullada i que em demanin aclariments si escau. Anem per feina. A la tercera diapositiva podeu observar de forma simple el volum de l'activitat de la defensora. Recordaran el grafisme de presentacions anteriors, això que ens permet una comparativa objectiva. Veuen, doncs, com malgrat la que estava caient, no sols s'ha mantingut l'activitat, sinó que ha augmentat. Els colors descriuen la classificació segons els tipus d'activitat. Així, per exemple, en color marró destaca el treball col·laboratiu amb altres administracions i ens públics, com ara l'Oficina Balear d'Infància i Adolescència, al front de la qual estava el senyor Carballo, aquí malauradament s'ha destituït fa poc temps, i aquí vull agrair la seva extraordinària disposició per a col·laborar i atendre els requeriments de la meva oficina. En relació amb els expedients, veuen en color verd clar l'augment significatiu dels casos d'informació, mediació i assessorament, expedients coneguts com a expedients CIMA, arribant al 62% del total d'expedients treballats a la meva oficina.
Els expedients susceptibles de vulneració de drets sota la competència del nostre consistori són els expedients de C, en verd fosc, que han augmentat lleugerament la tipologia de la resta de l'activitat ha mantingut pràcticament el mateix volum del 2019. Aquesta gràfica, la pàgina 4, assenyala l'evolució dels darrers 5 anys i ampli més enllà del 2020, que ens correspon presentar avui expressament, perquè avui conclou el meu primer mandat com a defensora. Veuen, doncs, la consolidació del treball i l'ampliació de l'abast de la tasca de la meva oficina, que ha anat a més any rere any. En total, en aquests 5 anys, ja ha iniciat més de 1.800 expedients, amb altres tantes resolucions que han impactat en un nombre molt més gran de ciutadans i ciutadanes, perquè algunes resolucions són de comunitats o associacions que representen col·lectius o simplement perquè una veïnada o un veïnat poden plantejar situacions que un pic resoltes es beneficia el conjunt de la ciutadania. Així doncs, l'any 2020 s'iniciaren 115 expedients de C, 342 expedients IMA i 14 expedients de defensor del poble. Si sumam els romanents d'expedients d'anys anteriors i expedients reoberts, hem treballat un total de 552 expedients, un 13% més que l'any 2019. El següent gràfic a la pàgina 5 ens presenta en termes generals els temps de demora dels informes i el temps de resolució dels nostres expedients. Un factor essencial per a la ciutadania, perquè l'atenció i la resolució de les reclamacions han de produir-se abans que arribi la desesperança i es presentin fins i tot conseqüències irreversibles. Efectivament, del termini de resposta de les àrees municipals depenen molt els meus terminis de resolució. I per això vull donar les gràcies a totes les persones que des de la seva responsabilitat posen de la seva part per agilitzar la tasca de la meva oficina. Tinguem en compte que al 2020 hem demanat formalment un total de 199 informes, a més d'altres innumerables consultes. Altra qüestió reiterada a les comissions de reclamacions i suggeriments i directament relacionada amb la nostra capacitat de resposta és la manca de recursos de la institució i la manca d'instauració de l'administració digital. Recordem que estem parlant del 2020, quan el procés de digitalització estava iniciant-se. És evident que la complexitat dels casos també afecta la demora de resolució, en especial si les reclamacions afecten a distintes àrees municipals o si les àrees impliquen diversos departaments com ara urbanisme, infraestructures o mobilitat. No obstant això, és important assenyalar que durant els 5 anys de mandat pràcticament el 70% de les consultes o requeriments han respost a la defensora en menys de 3 mesos. Aquesta imatge, a la pàgina 6, referint a la tipologia de les resolucions, ens presenta una realitat clara. La ciutadania, quan ve a la defensora, té motius. Vegin que pràcticament 6 de cada 10 casos es resolen de forma favorable a les pretensions dels reclamants. El 47% es resolen en tràmit, el 9% es resolen com a greuge i fins i tot un 2% acaben en recomanació. La ciutadania no es queixa sense motiu. A vegades necessita suport tècnic per defensar-se, a vegades pedagogia per entendre el que ha passat. Però, en qualsevol cas, quan entren per la nostra porta, estan disposats a confiar el seu problema en les nostres mans i dedicar-nos el més preuat de qualsevol persona, el seu temps. Quan l'administració rep confiança i temps de la ciutadania, hauríem d'entendre que tenim un tresor en el que hauríem d'invertir per a recuperar a la ciutadania
i cercar el seu suport en la transformació del nostre Ajuntament i nostra ciutat. Arribant a les àrees implicades, a la pàgina 7, s'ha de reconèixer l'esforç del funcionariat i la transformació de l'administració al 2020, que ha estat impressionant. Per exemple, passar d'analògica a digital quasi d'un dia per altre. Canviar el destí dels pressupostos per fer front a la pandèmia i, sobretot, atendre a l'emergència social, etc. En atenció al gràfic, és la pàgina 7, una vegada més, cal recordar que la policia local ocupa el primer lloc quant a les àrees implicades, però no és l'origen de les reclamacions. És a dir, que les queixes no són motivades per l'actuació policial, sinó que la policia està implicada en els fets reclamants i actua la majoria de vegades com a testimoni. No obstant això, cal assenyalar que al llarg de 2 darrers anys ha augmentat de forma significativa la reclamació per manca de presència social. Així, les 2 primeres columnes a la gràfica pertanyen a urbanisme, que he dividit en 2 categories per fer visible la transcendència del Departament de Llicència d'Activitats. Les reclamacions relatives a les molèsties generades per a l'activitat de restauració i oci segueixen liderant el nombre d'expedients i s'estan a tota la ciutat, amb focus més o menys destacables dels que he parlat sovint a les comissions mensuals. Molts d'aquests casos són per renou i en ells es veu també implicada l'àrea de sanitat. Malgrat això, és important tenir molt present que el renou, quan esdevé contaminació acústica, es converteix en un fenomen molt més complex que les molèsties que ocasionalment pugui produir l'ús d'una terrassa. Avançant en la presentació, la recollida de trastos, de residus urbans sòlids i la brutícia segueixen essent un problema. I també ha augmentat els expedients de malla quant a les dificultats en el subministrament d'aigua, canvis d'instal·lacions o la facturació. En aquest moment voldria destacar quant al treball amb les àrees l'activitat de la Comissió de Renous i Salut, formada per representants de les àrees de seguretat ciutadana, membres de Patrulla Verda, llicència d'activitats i sanitat, en la que també hi participam i que ha propiciat un espai de coordinació essencial en la resolució efectiva dels casos. A la pàgina 8 preu referència al fet que, malgrat les mesures Covid i les restriccions generals, la ciutadania continua triant la presencialitat. Vegin com el sector de la compareixença continua sent el més gran. És per això que, tot i que el sector d'internet o canal digital hagi augmentat molt, podríem dir que més de la meitat dels expedients es presenten presencialment. Anem a la pàgina 9. Sempre ho he dit, una queixa és un tresor. I si a més la ciutadania es molesta en respondre als qüestionaris de qualitat, a més tenim de primera mà la seva percepció per aplicar-la a la millora del servei. En aquests gràfics, fruit de les enquestes anònimes a les persones ateses, veiem com la percepció està molt vinculada al resultat de la resolució, si ha estat favorable o no. Així, els veïnats que han patit i pateixen contaminació acústica, per exemple, sine die, per la lentitud de l'administració o per la gestió garantista que preveu l'ordenament quant a les mesures correctores o sancions, encara que entenen els procediments, deixen molt clar a les seves enquestes que ho consideren inacceptable. Com a defensora, he transmès aquesta opinió i he proposat l'estudi de procediments més eficients per atendre qüestions que requereixen d'agilitat i que posen en risc la salut i la seguretat de la ciutadania de forma palesa. Val a dir que la ciutadania valora majoritàriament de forma molt positiva
el temps dedicat en la seva atenció i el rigor en la gestió dels seus expedients. La ciutadania que ve amb la seva queixa i que considera que té les seves raons, troba en la defensora un espai en el que reclamar o fins i tot reconciliar-se amb l'administració municipal. A la pàgina 10, a imatge 10, com a novetat important he d'assenyalar que, atesa la importància d'integrar-nos en els grans projectes de transformació del nostre entorn, en tots els àmbits, vaig considerar la necessària vinculació dels expedients de la meva oficina amb els objectius de desenvolupament sostenible. Queda molta feina per endavant i hem de desenvolupar i aplicar indicadors concrets que ens permetin avaluar el procés de la tasca. Amb aquesta finalitat hem indicat als annexos de la memòria 2020 i també al fulletó que els hem facilitat avui l'associació dels expedients als ODS més íntimament relacionables pel seu contingut. Precisament en aquest marc vull afegir el meu compromís ferm com a defensora en la lluita contra la tracta d'éssers humans, que ens va conduir l'organització d'una formació al 2020 i que continua actualment amb altres accions. Els objectius del desenvolupament sostenible són objectius que també des de totes les àrees municipals i tots els ens municipals s'haurien de tenir presents en el dia a dia. Per acabar, cal assenyalar cap al futur, perquè qui vingui pugui fer ús de l'experiència viscuda. Sense cap dubte, el 2020 ens ha tret de la nostra zona de comoditat per posar-nos d'aprenents a la vida i enfront al repte de fer les coses de forma distinta, fins i tot en la gestió municipal. Moltes coses han canviat, però queda molt de camí per endavant i molts desafiaments. En aquesta tasca serà imperatiu no deixar cap veïnat ni cap veïnada en el camí. Caldrà optimitzar recursos, agilitzar el traspàs cap a una administració digital no excloent i amb totes les garanties. També des del conjunt de les defensories, la nostra oficina compart el Fòrum de Síndics i Síndiques, hem plantejat aquestes qüestions fonamentals en els que ens correspon iniciar i dels que en aprendrem. La llista de propostes de millores podria ser molt extensa, però personalment no tinc cap dubte que amb els coneixements de què disposa aquest Ajuntament, amb el suport del funcionariat i també gràcies al compromís de la ciutadania que ha demostrat sobradament les seves capacitats, estem en condicions de transformar la realitat de la nostra ciutat i millorar la qualitat de vida de tota la ciutadania. Moltes gràcies per a la vostra atenció, gràcies al meu equip. Gràcies. Si trobeu que 15 minuts és molt, la memòria ens parla-te una mica més de lectura. Moltes gràcies. Sí, en 15 minuts no... Basta, és complicat. Bon resum. Moltes gràcies. Moltes gràcies, defensora, per la seva exposició, molt clara. I ara és el torn d'intervenció del grup municipals. Començam amb la intervenció de Vox, de Ciutadans. Gràcies, senyor Batlle. Senyora defensora, fer memòria de l'any 2020 no ha de ser fàcil per ningú. Així com ha dit la defensora, ha estat un any on hem vist com veïnats de Palma sofrien per la Covid-19. La nostra ciutat sofreix per la pandèmia.
Veiem com els nostres veïnats lluiten i es mereixen que estiguem tots nosaltres a l'altura. Veiem els efectes nefastos que té baixar la guàrdia davant aquest virus. Ningú estava preparat per això i, en particular, a Palma no hi estàvem. Aquesta situació de pandèmia ha romput determinats paradigmes on ha fet a la societat més vulnerable i on conceptes de llibertat i els drets de la ciutadania s'han vist trastocats per tenir que triar i prioritzar entre salut i economia. També, davant determinats canvis, s'ha fet un ús i un abús, pensant que els ciutadans poden aguantar-ho tot. Però en un moment on lluites per sobreviure per tu i la teva família, aquest ús i abús és que no té nom. I volem destacar la recomanació que va treure amb valentia sobre l'exclusió del Fons Municipal d'Habitatge Social a Palma, un cas que el vàrem sentir de prop i que finalment, i gràcies a la seva perseverància i la voluntat de la regidoria que li corresponia, es va incloure la família a del Fons d'Habitatge ja dintre l'any 2021. També volem destacar la recomanació de 10 mesures per millorar l'atenció a la ciutadania durant la pandèmia, directament dirigida a Batllia, per la qual cosa té l'aplaudiment del nostre grup municipal per la seva valentia. Igual de valenta és fent un esforç per complir amb els objectius de desenvolupament sostenible, destacant l'objectiu 10, reducció de les desigualtats, el que han associat 21 expedients per reduir les desigualtats i garantir que ningú es quedi enrere. I també volem destacar la seva sensibilitat i ho diem per això perquè la memòria ho diu molt clar. I ho vull llegir perquè val la pena el que posa. Ens ha agradat i fa referència a la seva relació amb els ciutadans. Diu alguna cosa així: propera perquè dediquem temps per superar l'estat de xoc, humana perquè intentem transmetre el nostre conhort com a persones que som, no sols com a administració distant, i ens convertim en la seva veu, i honesta perquè actuem en el marc dels nostres coneixements, aplicant-nos a dret i mai no es fan promeses sense fonament que puguin invertir l'actitud positiva del veïnat. Al llarg del 2020 es va donar curs a la modificació de la llei de capitalitat per donar-li congruència en la durada del mandat de la defensora i Ciutadans no va dubtar en cap moment per donar recolzament. Això va tenir la conseqüència directa de pròrroga del seu mandat fins al 27 de juliol del 2021. Sabem que falta personal a la seva oficina, però la volem animar a seguir endavant, a vostè i a tot el seu equip. Els animam a mantenir l'actitud facilitadora dels membres com a esforç de tots per conservar el caràcter independent de la institució. Per això, des de Ciutadans recolzam la seva continuïtat. Nosaltres, des de Ciutadans, li volem agrair la seva feina per posar l'accent damunt conceptes tan importants com són per un grup liberal com el nostre, que són la justícia i la igualtat. Gràcies i endavant. Muchas gracias. Es el torn de Vox. Muchas gracias, señor alcalde. Muchas gracias, señora Moilanen, por su trabajo y por su exposición. Hubiese preferido que parte de su discurso, aparte de ser en catalán, hubiese sido en la lengua oficial del Estado. Veo que usted defiende la sanidad pública, yo también, pero también defiendo la privada. Dicho esto, veo que en sus enormes expedientes estamos haciendo lo mismo. Su memoria habla de áreas en las que han trabajado, policía local, actividades, urbanismo, sanidad, EMAIA, infraestructuras, movilidad, bienestar social, tributaria de Hacienda y un largo etcétera. Yo cuando veo lo que está haciendo la Oficina de Defensora de la Ciudadanía, digo, está haciendo lo que hacemos los grupos municipales de la oposición y también, lógicamente, el equipo de gobierno. ¿Y con esto qué quiero decir? Quiero decir que no pongo en duda que su trabajo, de que trabaja mucho, de que hace muchos expedientes, de que hace muchas estadísticas y de que pasan mensajes. Y la pregunta es, ¿estamos haciendo lo mismo? Y la pregunta es, ¿usted ha conseguido con estos mensajes
algo que no hayamos pedido nosotros, pero a usted lo ha conseguido y nosotros no. Puedo hablar del parque wifi, puedo hablar del derecho que tienen los ciudadanos en recibir la información del ayuntamiento o de las empresas municipales que se empeñan en algunas de estas empresas municipales darlas sola en catalán. Seguimos igual. Seguimos sin vallar el parque wifi, seguimos recibiendo información única y exclusiva en un idioma, cuando esta ciudad, aparte de gente que sepa hablar catalán, hay muchos que hablan castellano y muchos turistas o muchos residentes extranjeros que todavía no dominan tan bien como usted el catalán. Con esto quiero decir que la posición nuestra no es decir que usted no haya trabajado, es que estamos haciendo lo mismo. Y desde el punto de vista de gestión, de eficiencia, veo que tenemos en la Administración General del Estado, en la Administración Autonómica, en el Consejo Insular, en el Ayuntamiento y en otras áreas, cosas que se repiten, con lo cual no hay un principio de eficiencia y de economía. Una cosa es la imagen, otra cosa son estos magníficos medios de comunicación de lo que están haciendo y otra cosa es realmente lo que se consigue. Voy a repetir lo que dice Vox dentro de sus 100 medidas. La medida 35 dice, recoge expresamente la eliminación de duplicidades de cargos, organismos que por cualquier razón son redundantes y entendemos que esta oficina de elevado coste está haciendo, en cierto modo, ese trabajo redundante. Muchas gracias por sus explicaciones y, repito, me hubiese gustado que hubiese llegado a todos los ciudadanos de Palma. Muchas gracias. Partit Popular. Gràcies, senyor Batlle. Benvolguda defensora, senyora Moilanen. Nosaltres, el nostre grup, li volem donar l'enhorabona. Li volem donar l'enhorabona per la feina que fa. Li volem donar l'enhorabona per la feina que ha fet, que no ha estat fàcil. Mos consta que no ha estat fàcil. Des del 2016 que vostè va agafar la iniciativa d'aquesta oficina, no ha fet més que demostrar a tots els polítics, a tots els regidors que hi havia en aquell moment i en els que ara també hi som, que va valer la pena apostar per posar en marxa aquesta oficina i per posar-la vostè al seu capdavant i també en el seu grup de feina. Per tant, la nostra enhorabona a vostè i li demano expressament que la faci extensiva en el seu equip. Dit això, consideram que no és només una valoració que puguem fer nosaltres, sinó que és una valoració que està fent la ciutadania, si se me permet parlar en nom d'altres que no conec, que tothom, però sí que sabeu clarament com la gent aposta per l'oficina de defensora, atès que de cada vegada més són més les persones que hi acudeixen, són més els expedients que vostès obren, són més les persones que vostès atenen. Per tant, evidentment, això demostra que les persones, els ciutadans, malgrat tinguin una administració gran i tinguin 29 regidors i tinguin 6 grups polítics, és evident que necessiten alguna cosa més. I, per tant, aquella cosa més els hi ofereixen vostès i, per tant, lògicament, això ho demostren les estadístiques i també considerant que és un èxit el fet que se li doni a la ciutadania una oportunitat més d'arribar a resoldre aquells problemes quotidians que moltes vegades són els que més te poden arribar a complicar la vida. Només una aportació, si vostè me la permet, amb tota humilitat, és que me sap greu que parli de mitjanes de temps de resolució, quan és lògic i entenem perfectament que és impossible donar una mitjana d'un temps quan realment vostès obrin un ventall de possibilitats tan amples. Per tant, li recomano, si me permet la recomanació, catalogar els temps, en vez de fer una mitjana global, la pròxima vegada fer unes mitjanes parcials. Per començar, a donar la mitjana d'aquells assumptes que se resolen amb una consulta i, per tant, sabrem els temps que se tarda exactament en contestar una consulta, aquells que se dediquen només a una àrea i aquells que se dediquen a diferents àrees, perquè, lògicament, al final una mitjana global, les matemàtiques ho aguanten, però no arriba a ser el que realment succeeix. I, per altra part, també és vera que ens queda una qüestió pendent. Vostè mateixa, en la seva memòria, em fa una petita menció, i és la preocupació que a un li queda quan tanques l'expedient perquè tens el compromís de l'àrea corresponent que resoldrà el problema, però realment allò encara no està resolt.
Llavors, en aquest cas, també la convid a fer un darrer temps de resolució, que és quan realment se tanca l'expedient, dient ara sí que està resolt el problema del ciutadà. Per tant, això són petites consideracions que vostè pot tenir en compte o no, perquè crec que no necessita recomanacions de ningú perquè ho fa beníssim, i a partir d'aquí desitjar-li més èxits, i sobretot que aconseguir allò que necessiten, que és més suport a la seva oficina per tirar endavant encara millor la seva feina. Gràcies. Moltes gràcies. És el torn de l'equip de govern. Gracias, señor Balla. Gracias a tots i a totes. Gràcies, senyora defensora, com sempre, per aquests 5 anys de servei a la ciutadania de Palma. Com hem dit en anteriors ocasions, l'oficina de la defensora té una rellevància enorme, no solament per la ciutadania, sinó que també per aquest govern, que ha apostat fa 5 anys per restablir la figura de la defensora i fa 1 any ha dotat de major independència ampliant el seu mandat a 5 anys. Donar les gràcies també a tots els grups de l'oposició pel seu suport en tot aquest procés. Encara estem sofrint les conseqüències d'una terrible pandèmia i l'oficina de la defensora, com a totes les àrees d'aquest Ajuntament, ha sabut adaptar-se a les noves circumstàncies per a poder seguir a la recerca de resposta a tot ciutadà que se li acerqui. Bona prova d'això és la memòria que ens presenta avui, que d'altra banda no ens sorprèn, perquè som testimoni directe d'això en cada comissió de suggeriments i reclamacions, on queda patent la seva dedicació, compromís i la seva voluntat manifesta de servei públic. La seva independència i esperit crític, senyora defensora, i la radiografia ben ajustada a la realitat del ciutadà que ens presenta, la seva incansable voluntat d'acordar amb les àrees, conforma el contrapès ideal i molt necessari en un escenari on les dificultats i la lluita diària per a superar obstacles en l'exercici de govern facilita en gran mitjà als quals estem al capdavant d'aquest la presa de decisions. És motiu d'orgull per a aquest Ajuntament poder comptar amb una oficina dedicada a la defensa del ciutadà, ben assentada, consolidada i en ple exercici de les seves funcions, malgrat les dificultats, discrepàncies que puguin sorgir i fins i tot la falta de mitjans, que és un repte a superar per moltes àrees d'aquest Ajuntament. Podem afirmar, sense cap dubte, que el balanç d'aquests 5 anys, senyora defensora, és molt positiu. Aporta més transparència a la gestió de la ciutat, més confiança al ciutadà i enforteix la nostra democràcia. D'aquí la nostra voluntat, i entenc que de tot el consistori, que no hi hagi interrupció a la seva labor. Per això compta vostè amb tot el nostre suport, agrair una vegada més el suport i treball dels grups de l'oposició, que també té efecte al resultat del seu treball. Agrair als companys i companyes
al capdavant d'àrees que donen resposta a les demandes de la defensora, tots conscients que el resultat global de la gestió municipal resideix en la suma de tots. Moltes gràcies a tots els funcionaris de la casa, que sense la seva feina, dedicació, no seria possible tot això. I per descomptat, senyora defensora, gràcies pel seu treball i de tot el seu equip. Enhorabona. Moltes gràcies. Ara és el temps de la defensora. Muchas gracias. Tomo buena nota y viene la parte en castellano. En primer lugar, aclarar que la figura de la defensora creo que es un síntoma de una madurez democrática importante y sus funciones son muy diferentes a los regidores elegidos, por supuesto, por las urnas y de forma de representación o quienes representan una parte de la ciudadanía. Pero creo que la defensora es un elemento, si me permite, como esa vacuna que refuerza el sistema inmunológico de una estructura democrática. Así es como yo lo entiendo. Acompaño a la estructura, al sistema, donde los más vulnerables podrían quedarse sin atención, acompañarles, aconsejarles, bueno, lo que he tratado de reflejar en mi breve presentación. Además, a la figura de la defensora le ampara todo un marco normativo. Hay un ordenamiento jurídico que empodera a la figura de la defensora a hacer otras funciones que no son las mismas que hacen los regidores. Mucha ciudadanía viene a nuestra oficina que no iría a ningún partido. Ciudadanía quienes, como he tratado de indicar, incluso está decepcionada y les tratamos de reconciliar con la Administración, incluso con nuestro sistema democrático y sus representantes políticos. Porque en esta estructura tiene que haber cabida para todos y todos tenemos la digna tarea de defensar los derechos de la ciudadanía. La mía en particular viene establecido en este reglamento y dentro de este ordenamiento jurídico que respeto profundamente. Entre ellos nuestra Constitución, nuestro Estatut de les Illes Balears, de la Comunitat Autónoma, y el Reglamento Orgánico de los Derechos de la Ciudadanía. Sin duda, tenemos mucho que avanzar en cuanto a la eficiencia de la gestión de la Administración. También en la coordinación, que a los 2 o 3 meses de mi investidura a mi cargo en el 2006, lo comentamos con aquel entonces el señor alcalde. Y es cierto que a veces con esas ganas de servir y darnos más a la ciudadanía, pues los accesos son tantos que hasta la misma ciudadanía se confunde. Pero no ha de ser así e iremos mejorando, creo que todos, nuestra forma de atender a la ciudadanía y hacer que nuestra Administración realmente sea más eficiente y que ninguno tenga que perder su apreciado tiempo, ni confundirse ni perderse en la búsqueda de la solución de su problema al que voy. Para responder a la señora Celeste, que agradezco mucho todos los comentarios y todas las propuestas de mejora. Nosotros tratamos de pormenorizar siempre los tiempos y efectivamente hay casos que son reabiertos. ¿Por qué? Pues porque, y me permite el ejemplo, la regidora de infraestructuras, en parques y jardines tenemos muchísimas reclamaciones respecto a la tala de los árboles, las ramas que golpean a las paredes o pueden suponer un riesgo a la integridad dels vianants. Y la regidora me contesta, incluso con informe, de que se hará en el marco de una programación, dentro de una contratación, y cuando le digo qué ha pasado, esto no se ha resuelto, la ciudadana o ciudadano me vuelve a decir que no se ha resuelto y me dice, no, es que no se ha podido llevar a cabo la contratación porque ha habido una
en fin, una reclamación o una cuestión que se señala que no ha funcionado correctamente. Entonces, por ese motivo muchas veces, o pocas veces, algunas veces, sucede que damos por resuelto el problema o el expediente del ciudadano, respondemos sí, tenemos aquí el informe de área, porque los informes que nos llegan de los técnicos y de las áreas son impresionantes. Entonces, claro, confiamos en ello, pero de repente nos viene un aviso de que no se ha podido llevar a cabo una contratación y ya se nos va todo abajo. Entonces, por eso hay muchos expedientes o algunos que tenemos que reabrirlos. Y tenemos la pormenorización de los casos en las memorias completas. Y pues agradecer inmensamente el apoyo y la colaboración de todos los regidores, regidoras y todos los partidos. Y estamos a vuestra disposición, lo digo con total y absoluta sinceridad. Y precisamente para mejorar también las presentaciones, en las tarjetas que os hemos dado hay un código QR de evaluación y en aras de hacer esa mejora continua os agradezco. Es un cuestionario, acceso a un cuestionario anónimo. También a quienes nos están viendo por el streaming lo pueden encontrar a través del código QR, creo, de nuestra página. Pueden participar en la encuesta de ver cómo podemos mejorar las presentacions. I el meu estim està amb la llengua mallorquina. Què podem fer? Que aquesta és la meva terra i me surt les ganes de fer les coses en mallorquí. Però moltes gràcies i tenim en compte a tota la ciutadania quan vinguin a la meva oficina i fins i tot si volen que responguin en alemany o el que sigui, que vinguin i aclarem. Moltes gràcies. Pues per acabar, moltes gràcies en nom de tot el ple de l'Ajuntament de Palma per la feina feta per la defensora Anna Moilanen, també pel seu equip. Tenim aquí a l'adjunt en Vicent Rodrigo, que també és present, i tot l'equip de l'oficina, perquè això al final és una feina d'equip i la defensora sempre ho manifesta d'aquesta manera. Ja per acabar també dir que tenim acord de tots els grups municipals, el qual vull agrair per renovar un segon mandat la defensora de la ciutadania, Anna Moilanen, i que serà un punt que es tractarà en el ple d'aquest dijous i que, per tant, entenc que aquest dijous s'aprovarà aquesta renovació. Gràcies a tots els grups municipals per donar suport i enhorabona per la feina, que sempre és difícil, complicada, més a l'any 2020, que ha estat molt complicada la feina de tots i de totes, però que jo crec que s'ha fet amb èxit. Enhorabona. Moltes gràcies i bon dia a tots i totes. Aixecant la sessió.